El nostre projecte és Posem en valor la muralla romana. Valle i Vida. I jo Faustino. Nosaltres som del Centre Ocupacional Sínia, estem al barri Gòtic i dona la circumstància que tenim muralla romana dins del centre. El nostre projecte consta en rehabilitar aquest tram de muralla, concretament torres 66 i 67, i alhora, si arrangem i voteu aquest monument, els usuaris i usuàries del centre tindran la possibilitat de fer de guies i podrem obrir el centre als veïns i veïnes de Barcelona per poder entrar en el nostre espai, per exemple, a la nit dels museus, a l'Open House Barcelona. Així que creiem que és molt important que ens voteu, que creieu en el nostre projecte i ens ajudeu a ser part de Barcelona i del Gòtic. Voteu-nos, participeu. Voteu-nos.